Maria Assumpció Raventós és a punt de fer 88 anys. Després d'una llarga trajectòria dedicada a l'art, ara exposa al Centre Cultural. Són pintures, gravats i tapissos fets amb diverses tècniques i llenguatges. El resultat final són un seguit d'experiències visuals a partir de múltiples textures i relleus i amb l'ús d'elements naturals com la sorra o l'escorça i també alguns teixits. Aquesta exposició està feta amb pocs anys de diferència. Els tapissos és el més antic, perquè és quan vaig conèixer jo l'obra del Grau Garriga i m'agradava molt i vaig dir, bueno, pues a més de pintar, puc fer tapís. Vaig anar a l'escola d'arts i oficis, vaig aprendre com es fan el tramat i després pues, em vaig tenyir els colors fins a fer exposicions de gran format. El comissari de l'exposició, el crític Arnau Puig, li ha posat el nom de sensibilitat femenina. Segons Puig, les obres de Raventós tenen un punt de detall propi d'una dona. Encarregar a l'espectador, el que vingui a veure-se'l, que sàpiga ell, pel seu compte, trobar, si ell trobarà el que cregui que ell creu per la seva sensibilitat, el que observi, home o dona, el que cregui que és de femení. Això també és, l'art sempre és subjectiu. Però dirà, no, mira, això em sembla deu ser la pinzellada, el tret, la cosa diferencial femenina. Maria Assumpció Raventós va néixer el 1930 a Sant Sadurní d'Anoia. Va començar els estudis a Barcelona i va anar ampliant la seva formació primer a París i després al Japó per perfeccionar el gravat japonès. El 1987 va rebre la carta de mestre artesà i 4 anys després la Creu de Sant Jordi. L'exposició Sensibilitat Femenina es pot veure al Centre Cultural fins al 16 de juny.